figura del jutge de pau a Catalunya és una figura que és molt ben valorada. És una feina basada en la perspectiva que tenen des de l'immediatesa del territori. El que pretén la llei és modificar aquesta figura i canviar-la per les oficines municipals de justícia. Un jutge de pau intervé, sobretot, als petits municipis. Miri, jo soc d'un municipi de 96 habitants, és Capafonts. Però Gisclareny en té 26, té un jutge de pau. Que difícilment Capafonts o Gisclareny es podran permetre una oficina municipal de justícia. Perquè no hi ha prou volum d'assumptes com perquè hi hagi una oficina municipal de justícia que es preveu que ha d'anar coberta per un funcionari de carrera que es convoca la plaça fora de Catalunya i a la qual hi pot optar des d'una persona de Talamanca a una persona de Salamanca, una persona que avui actua amb escassos 100 euros de remuneració, però amb tota la dignitat que fa garantir la convivència al seu municipi. Carregar-se aquesta figura del jutge de pau el que farà és que hagin d'anar els ciutadans d'aquestes viles petites a dirimir les controvèrsies a l'oficina municipal de justícia més propera. El que estem fent ras i curt és allunyar la justícia d'aquestes persones. Són 848 persones al servei de la justícia de proximitat, al servei de la mediació i al servei, per tant, de la convivència i la cohesió territorial.